Que avui fem un pollastre a la cervesa. Per començar, poses oli d'oliva en una paella. Afegeixes tots els trossos de pollastre, el sales per les dues bandes i el vas tombant fins que queda ben daurat. El retires i poses al foc l'olla on faràs el guisat. L'oli del pollastre el farem servir per fregir les verdures. Quan ja hagi agafat temperatura, afegeixes la ceba. A continuació, la pastanaga. I deixaràs que tot fregeixi una estona. Quan la ceba hagi agafat color, afegeixes el tomàquet. Quan estigui ben fregit, una branca de farigola, les prunes, les orellanes i finalment els pinyons. No s'ha vist, però a les verdures també li poso sal. En un pollastre a la cervesa no hi pot faltar la cervesa i ara és el moment de posar-li. Incorpora ara tots els trossos de pollastre que tenies reservats. Intenta col·locar tot el pollastre que quedi el més cobert possible amb el suc. Ho tapes i ho deixes bullir durant 10 minuts. I ja és suficient. Pares el foc, tapes l'olla i la introdueixes dins la CCM, assegurant-te que queda ben tancada. I la deixes 4 hores. Ara només cal obrir la CCM, treure l'olla i servir. Què t'ha semblat aquesta recepta? És un pollastre amb molt de sabor i no em diguis que no és senzill de fer. Quan la provis segur que repetiràs. Avui hem fet pollastre, però també es pot fer botifarra, conill, cuixa de gall d'indi. Ja saps, la CCM és ideal per fer guisats de xup-xup. Queda tendre i melós i la salsa està per sucar i pa. T'animo a que el facis i comparteixis la teva experiència als comentaris. Coneixes la cuina de consum mínim?